Quina hora creieu que sortirà? No sé, però s'han menjat totes les patates. Tenim gana. Sí, Vam proposar moltes, Ja. Així que no sé. Però nois... Aquí hi ha un home apuntat. Ei, tio. Vol? Jo vull saber l'obra. I nosaltres també. Pues da igual, uva. És que no sé. Gris. No serà musical. Hamlet. No, Veu una res. no, massa policia. Aquesta ja s'ha fet 2 vegades en aquesta casa. Yo quiero hacer algo en castellano. Don Juan Tenorio. No serà Shakespeare. No es de Shakespeare, es de Don José Zorrilla. Zorrilla. Era paraulotes, tio. Pirates. Hem dit que no farem musicals. Ai. No serà tornar a tu casa? Va, digue'ls alguna pista. Segur? Sí. Va. Comença amb la E. La E. Sí, la E. Això anirà per llarg. Què et fa? Em sembla que sí. El petit príncep. No, que ja som jovenets. El Senyor dels Anells. No, A Hobbit. però si és el mateix. Què vas fer el mateix? El Baró amb les tijeres. No. El sopar dels idiotes. No, però s'hi acosta. Com ho he dit. No. El gran dictador. No, no parlarem de Hitler, de merda. Intocable. Que comença per la E. A veure, està basada en una pel·lícula francesa. El jaguar. No. Seria del jaguar. Va, digues alguna cosa. Va, digues el nom. No, el nom no. El mal nom.